Mas Vicenç està situat en un entorn privilegiat. Tenim totes les vinyes al voltant i és un viatge a la naturalesa i tot compartint un bon vi, no? I crec que això és agradable. Un simple passeig per la vinya amaga molta informació, no només a nivell del cultiu, sinó també de l'entorn, del paisatge, de la fauna, de la flora, de l'entorn de Mas Vicenç. Sortir al camp, fer un passeig, no només és fer esport practicant marxa nòrdica, sinó és veure l'entorn, tota la floració, tot el que és els fruits, el cant dels ocells, els marges de pedra seca, les masies de l'entorn, i després arribar al celler i fer una copa de vi és molt reconfortant.